tens un nen que encara va a l'escola, fes un horari intensiu, de 9 del matí a 5 de la tarda treballo, el nen està a l'escola. Setmana Santa, dues setmanes de vacances pel nen, jo tinc dos nens i per les activitats tinc que pagar i tinc que treballar més perquè no n'hi ha altra opció. Perquè al final és que no sé per què treballem, treballem per pagar els altres perquè estiguin amb els nostres nens. No és coherent això. Jo tinc tres nens que ja són grans i ho he passat molt malament. O sigui, he hagut de deixar feines, he hagut d'agafar feines extres, caps de setmana i el meu marit es quedava amb ells per poder arribar a final de mes. És molt difícil i no hi ha gaires ajudes, aunque siguis família numerosa. Doncs vaig optar per això, per tindre feines petites, tres feines inclús, per poder tindre horaris per poder estar amb ells. El concepte de conciliació està evolucionant. Abans el teníem molt associat a la cura dels infants. Pràcticament quan parlàvem de conciliació era conciliar aquesta part familiar. Però ara la conciliació, de fet, és un repte individual. Cada persona té les seves pròpies necessitats, que poden ser de família, però també poden ser d'estudis, d'esbarjo, esportius, socials... I això fa que la conciliació avui dia tingui una complexitat que no en tenia abans. Muchas veces aquí salimos muy tarde y a las 5 tienes que ir a recoger las niñas porque salen del cole, tienes que ir corriendo y a ver, es un sacrificio pero muy grande. Sí, exacto, es sacrificar, pero bueno, aquí a camp sí que los diumenges tenim festa, algunas tardes, y pues una mica pues combina amb la família, el teu oci i tot això. Andorra al final viu del turisme, els comerços obren els caps de setmana, obren els diumenges, i això també genera pues, una pressió molt important a les famílies. No tenir caps d'anys, no tenir aniversaris, no tens, al final no tens res, no vius més amb la gent, amb la feina, que no pas amb la família. I aleshores jo intento canviar una mica això, no? Treballem uns horaris bastant adequats a la vida, per poder disfrutar després. Treballem màxim a les 11, tenim dos dies de festa. Quan més satisfets i desenvolupats estem tots i totes a la nostra feina, doncs això repercuteix en la satisfacció que tu tens amb la teva vida, en com et comportes, en quina és la teva actitud. Jo trobo que és normal tindre els tres buits, no? 8 hores de treballar, 8 hores de descansar i 8 hores de poder disfrutar de la vida. Recentment hem llançat una enquesta de benestar en el lloc de treball que, entre moltes altres coses, el que vol és conèixer la satisfacció que tenen les persones amb els seus horaris i les seves condicions laborals en general i també la seva percepció de si les seves condicions li permeten o no conciliar la seva vida personal, familiar i professional. Al final és una reflexió que ha de fer el país globalment. La proporció més important de persones que treballen els caps de setmana, que tenen més dificultat de conciliació, doncs no tenen accés al vot, no voten. I això significa que, tot i que hi ha esforços, no?, des de les administracions per adaptar-se, segurament si totes aquestes persones accedeixen al mercat polític, doncs aquest tema seria un tema més prioritari del que és.